Hola, bon dia a tots. Aquest serà el primer vídeo que faci sobre el tema 5, que és el que estarem tractant ara, que és el tema dels climes. D'acord? Aquest tema és una mica llarg, el que farem serà fer diferents trossets, cada vídeo parlarà d'una part del tema i el que sigui més important jo ho explicaré en aquests vídeos. Si hi ha algun dubte o hi ha dubtes del que expliqui, més endavant farem videoconferències. Per tant, aneu apuntant tots els dubtes i quan fem les videoconferències em podeu preguntar. Tota la informació que expliqui en aquests vídeos la teniu al Whereas i també al Classroom, que he penjat el PowerPoint al Classroom i allà ho podeu consultar. D'acord? Una vegada que anem veient els vídeos, posaré uns exercicis perquè tota la informació quedi ben retinguda. Per aclarir dubtes, torno a repetir, farem les videoconferències més endavant. El tema aquest dels climes és el tema 5, la unitat 5, i consta de diferents parts. Les començo a dir, la primera part és el punt 1, que és l'atmosfera i el clima, que és el que farem en aquest vídeo. Després, el número 2 és els elements del clima. El número 3 tenim els factors dels climes, factors principals i factors secundaris, i després ja es parlen dels climes càlids, climes temperats i climes freds. I així faríem ja tota la unitat. L'últim punt que tenim aquí són els climes i paisatges d'Espanya i Catalunya. Aquest punt no el veurem, perquè falta temps. Per tant, són en realitat 6 punts que farem a poc. Molt bé. Doncs comencem. En aquesta unitat aprendrem què és el clima, quins són els elements que el componen i com es diferencia entre clima i temps atmosfèric. També coneixerem els factors que influeixen en els diversos tipus de clima i estudiarem els diferents climes i paisatges del planeta. És important saber que els paisatges estan molt condicionats amb el clima. Cada clima concret de la Terra va aparellat a un paisatge determinat. Ja ho veurem, això. Comencem amb el punt 1, que és l'atmosfera i el clima. Què és l'atmosfera? Com teniu aquí, l'atmosfera és una capa de gasos, fonamentalment nitrogen i oxigen, que embolcalla la Terra. Aquest és un punt important. En el Whereas teniu que posa hidrogen. Això està malament. Els gasos principals de l'atmosfera són el nitrogen i l'oxigen, majoritàriament. Després ja tenim vapor d'aigua, tenim CO2, tenim metà, que és H4, però els principals són el nitrogen i l'oxigen. Sabem que aquesta capa actua com un regulador de la temperatura. És a dir, de nit, quan els rajos solars no escalfen, la temperatura de la Terra va baixant. Si no fos per aquesta atmosfera, baixaria molt la temperatura. Gràcies a la regulació de l'atmosfera, la temperatura baixa, però poc. A més, dintre de l'atmosfera tenim la capa d'ozó. La capa d'ozó actua com un filtre, evitant que les radiacions ultraviolades arribin a la superfície. Les radiacions ultraviolades són unes radiacions que venen del Sol amb una freqüència i una longitud d'ona que no es veuen. Només veiem la llum nosaltres. I aquestes radiacions són molt perjudicials per als éssers vius. Alteren el que és el codi genètic, el material genètic dels animals i plantes i de les persones. Per tant, és important que aquesta capa d'ozó ens protegeixi d'aquestes radiacions. L'atmosfera es pot dividir en 5 capes. Aquestes capes són troposfera,
A veure, posarem aquí. Puntero láser. Troposfera, estratosfera, mesosfera, termosfera i exosfera. Ara les veiem una per una. La troposfera és la capa més propera a la superfície terrestre. És la que toca la superfície terrestre, la que estem nosaltres. Es troba la majoria de l'aire que respirem. El que he dit, oxigen, CO2, nitrogen, i tenen lloc la majoria de fenòmens meteorològics. Pluja, vent, granissada, neu, tot això passa en aquesta capa, a la troposfera. La següent capa que veiem és l'estratosfera. Se situa a partir dels 18-20 quilòmetres d'altitud a l'equador i a uns 6 quilòmetres en els pols. Veiem que depèn de la latitud on estem, l'estratosfera té un gruix més gran o més petit. I és aquí, en l'estratosfera, on trobem la capa d'ozó. La capa d'ozó, com veieu, són 3 molècules d'oxigen, o 3. L'oxigen molecular és O2 i O3 és la capa d'ozó. Després tenim la mesosfera, que és la tercera capa, la del mig. Se situa a uns 50 quilòmetres de distància de la superfície terrestre i és la capa on la temperatura és més freda. A mesura que anem passant de capes, la temperatura va baixant, fins que arribem a la termosfera. Aquí el que es caracteritza és que la temperatura torna a pujar. I per què puja? Perquè hi ha una zona que està ionitzada. Què vol dir això? Vol dir que hi ha ions aquí. I això fa que pugi la temperatura. La trobem a partir de 80 quilòmetres d'altitud. Per això també s'anomena ionosfera. L'última capa, l'exosfera, externa, és la capa més allunyada de la superfície terrestre, a partir d'uns 600 quilòmetres. I el seu límit exterior és molt variable, pot arribar fins als 10.000 quilòmetres. Per tant, si tornem enrere, veiem aquí al dibuix les característiques de cada capa. La primera, la troposfera, és on els avions comercials poden volar. I on tenim, veieu aquí, els núvols, tot el que són els fenòmens meteorològics passen aquí. L'estratosfera, és aquesta d'aquí, és on hi ha la capa d'ozó. La tercera capa és la mesosfera, on estan els globus meteorològics, poden arribar, i avions supersònics. No es pot pujar més. La termosfera és on els meteorits es desintegren i on podem veure les aurores boreals. I per últim, l'exosfera és on estan els satèl·lits orbitals. Molt bé. Una vegada que hem vist les 5 capes, hem de veure la diferència que hi ha entre clima i temps. És molt important, això. El clima són el conjunt de condicions que caracteritzen habitualment l'atmosfera en un lloc determinat. Per conèixer el clima es fan servir mitjanes de la temperatura i de les precipitacions. És a dir, la mitjana és agafant dades, per exemple, cada mes, els tenim 12 mesos l'any i fem una mitjana de l'any. I és un període d'observació generalment d'uns 30 anys. Per tant, faríem una mitjana d'aquests 30 anys. I així coneixeríem el clima d'un lloc determinat. És a llarg termini. En canvi, el temps atmosfèric és a curt termini. És el temps que fa en un moment donat en un lloc determinat. Són conjunts de fenòmens atmosfèrics, pluja, vent, neu, en un lloc determinat, per exemple, la Costa Brava, en un moment concret, per exemple, el 20 d'agost. El 20 d'agost a la Costa Brava pot fer un temps bo o pot fer un temps dolent. Això és independent del clima mediterrani que n'hi ha. Per tant, temps atmosfèrics són els fenòmens atmosfèrics en un lloc determinat i un moment concret. Per exemple, Costa Brava el 20 d'agost. En canvi, el clima seria el clima mediterrani que hi ha en aquesta zona. I per últim, distingim la meteorologia, que és la ciència que estudia el temps atmosfèric, i la climatologia, que és la ciència que estudia el clima. Els noms ja ho diu.
meteorologia, ciència que estudia el temps atmosfèric, i climatologia, ciència que estudia el clima. Amb això acabem aquest primer punt.